Recordeu que per resoldre una inequació hem de fer igual com si fos una equació. Per tant, aïllem la x. En aquest cas, la x serà més petita o igual que 1 menys 2 i per tant la x serà més petita o igual que menys 1. Si ho volem representar sobre la nostra recta numèrica, haurem de buscar el menys 1 i assenyalar tots aquells valors que inclouen els valors més petits que menys 1. El cercle pintat ens està indicant que el menys 1 també està inclòs. Si ho escrivíssim en forma d'interval, diríem que el resultat va des del menys infinit fins al menys 1 i aquest claudàtor ens està indicant que el menys 1 també està inclòs en la nostra solució. Anem a fer ara, en canvi, una inequació una miqueta més complicada. Aquesta que farem ara tindrà denominadors. Per resoldre aquesta inequació, el primer que hem de fer és multiplicar tota la part de l'esquerra per 2 i tota la part de la dreta per menys 3. Així doncs ens quedarà 2 per menys 6 més 7 és més gran que 8x menys 4 per aquest menys 3. Fixeu-vos que és molt important que el signe canvia perquè estem multiplicant un costat de la inequació per un nombre negatiu, per tant hem de girar aquest signe. Així doncs ens queda resolent els parèntesis, menys 12x més 14 és més petit que menys 24 més 12. Si aïllem la x, obtenim que menys 12 més 24x és més petit que 12 menys 14 i per tant que 12x és més petit que menys 2. Si finalment aïllem la x, obtindrem que la x és més petita que menys 2 partit 12 i aquest menys 2 partit 12 tots sabem que és menys 1 partit 6. Per tant, finalment, la x és menys 1 partit 6. Si representem aquest valor sobre la recta numèrica, caldrà marcar aquest menys 1 partit 6, tots els valors cap a l'esquerra, però en aquest cas no marcarem el menys 1 partit 6 perquè no estarà inclòs. I per tant el cercle no estarà pintat.